La parròquia de Sant Miquel Arcàngel de Quart de les Valls ha obert un museu amb l'únic tresor del Camp de Morvedre que es pot visitar. Hem volgut també que els xiquets del poble, que la gent jove pugui saber qui és, d'on venim, on se trobem i quin sentit té la història de Quart, no? I això és el que mostrem així. Entre altres peces d'indumentària litúrgica, trobem l'hàbit que va vestir el capellà quan es va consagrar l'altar de l'església a la primera missa. Però el més cridaner i que els més joves no coneixen és que ací, en Quart de les Valls, existia un dels convents més importants de la Comunitat Valenciana, que va ser inclús universitat al segle XVII. L'actual església formava part d'este complex religiós. Al llarg dels anys, sobretot en la desamortització de Mendizábal, este convent va patir molt, també la persecució religiosa de l'any 36, però sobretot també en els anys 60, i ja en modo de reformar les coses d'aquells anys no fa tan llunyans. Una moda que acabà amb el convent, que va ser enderrocat. I perquè els visitants es facin una idea de com era el convent, un veí de més de 70 anys d'ací del poble, Juan Lacruz, ha construït esta maqueta, una reproducció de l'immoble als anys 40, quan part d'ell era ocupat per l'Ajuntament. S'ha recreat com vivien els capellans, amb una celda que mostra l'austeritat i la humilitat dels servites. S'ha trobat la paret més antiga del convent, que també és una cosa de gran valor i de gran utilitat, perquè mostra també com treballaven en el segle XVII i com construïen. També s'ha restaurat el cor i s'han recuperat ceràmiques del convent, integrades en esta escala amb la barana original que ha sigut restaurada.